Bona vesprada a tots. Comencem la convocatòria del ple ordinari en fecha 26 de juliol de 2023. El primer punt del dia és aprovació si procede de les siguientes actes de los plenos celebrados. Acta de la sesión extraordinaria de fecha 17 de junio de 2023, acta de la sesión extraordinaria de fecha 26 de junio de 2023 y acta de la sesión extraordinaria de fecha 5 de julio de 2023. ¿Alguien quiere decir algo? Pasamos a votación. ¿Votos a favor? Se aprueba por unanimidad. Segundo punto del día, segunda ampliación, si procede, del plazo de ejecución del contrato de las obras de construcción de nuevo CEIP número 2 de Castalla en el marco del plan Edifican, expediente 5111/2019. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno de fecha 20 de julio del 23, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, ampliar el plazo de ejecución de las obras de construcción del nuevo CEIP número 2 en el marco del Plan Edifican hasta el día 7 de septiembre del 23. Segundo, notificar el presente acuerdo a la mercantil contratista de las obras, a la dirección facultativa y a los servicios técnicos municipales para su conocimiento y efectos. Tercero, comunicar el presente acuerdo a la Consellería de Educación dentro del Plan Edifican. Judit, ¿vols comentar alguna cosa? Bueno, bona vesprada a tots. L'empresa de construcció ens demana una ampliació per a acabar de rematar l'obra i ens han assegurat que estarà acabada per al 15 d'agost. Però volen estar la primera setmana de setembre, de l'1 al 7, una volta ja estigui funcionant la nova escola, per si sorgís algun possible inconvenient, que puguen estar ahí solventant-lo. Algun portaveu vol dir alguna cosa? Anem de menor a major, com sempre. Portaveu de Vox. Hola, buenas noches a todos. A ver, podemos ver que... Ana, perdón, bájate el micro. Ay, perdona, sí que estás tú un poquito. Vale, podemos ver, hemos visto que han pedido que faltaba documentación para presentar del día 10 del 7, o ha sido un error del tema de que no cuesta certificado de representación de registro. ¿No? Ayuntamiento de Castalla, asunto, línea subterránea, ¿no? Bueno, pues te lo puedo, bueno, si lo quieres, ¿te lo paso? ¿No? Pues a ver, aquí pone asunto, línea subterránea, trifásica, y pone con relación a la solicitud de la autorización administrativa para previa presentada el 14 de junio de 2023... con número de registro 2023-25-268 relativa a la instalación mencionada para el epígrafe. Tras la revisión de la misma, le indicamos que debe aportar la justificar la siguiente documentación. Pone, no consta certificado, perdonarme, igual es esto, ¿no? Vale, entonces era con fecha de entrada del día 10, creo, a ver, fecha de entrada el 10 del 7 y teníais 10 días para presentarlo. El plazo ha finalizado, pero bueno, no sé, igual… Eso yo creo que es el contrato que se está haciendo para pasar la luz de ser luz de obra correcto. A ser luz ya, como si dijéramos, la dotación definitiva. Exacto. ¿Vale? Entonces, están haciendo todos los trámites, como os dije en las comisiones de la semana pasada, hemos llamado a los jefes de Iberdrola porque ellos en un principio nos daban la fecha de… enero del 2024 y, evidentemente, en septiembre y octubre no hay problemas con la luz porque no se enchufa apenas la calefacción y el aire acondicionado, pero los meses de noviembre aquí ya son un poco duros para los niños. Estamos haciendo todas las gestiones y sí que nos han dicho que para mitad de octubre esperan tener ya el boletín de electricidad ya definitivo. Además, también comentaros que en el colegio, además de haber subido la potencia de obra al máximo, también hay placas solares y hay un generador para que cuando se vaya la luz, pues siempre los niños puedan tener al menos unos servicios mínimos. Entonces, creo que ese problema sí que está resuelto. Vale, era para saber si ya habías presentado todo esto, porque como era fecha del 7 y había 10 días de plazo… Pues sí, está todo presentado. Simplemente, como no se comentó, era para saberlo. Gracias. Grupo Socialista, ¿quiere comentar algo? Grupo Ciudadanos, Grupo Compromís. Sí, bona vesprada a totes i tots.
La nostra, nosaltres anem a votar a favor d'aquesta ampliació, ho creiem necessari per tot el que han llegit i per tot conforme a l'expedient, veiem que està tot bé. Lo de la llum, com vam parlar en les comissions, és el que més ens preocupa, però bueno, sabem que n'hi ha llum d'obra, els mesos de setembre, octubre, novembre, desembre, per desgràcia i per el canvi climàtic i per tot això que tenim, novembre, Castellà també sol ser aixina dolçet, no fa molt de fred, a veure si poguera estar solventat tot abans, i això és el que volíem dir-vos, que fagereu força per a que acaba novembre, però ja ho ha dit la senyora Seba, entonces crec que ja no tinc ninguna cosa res més que dir. Moltíssimes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punto tercero del Pleno. Nuevo acuerdo de aceptación, si procede, de la propuesta de resolución de la vicepresidenta y consellera de Igualdad y Políticas Inclusivas de delegación de competencias en materia de infraestructuras de servicios sociales en el Ayuntamiento de Castalla para la construcción de un centro de día para las personas con diversidad funcional, dentro del marco del Plan Convivín, expediente 6.682-2022. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 20 de julio del 23, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, dejar sin efecto el acuerdo del Ayuntamiento Pleno de fecha 15 de mayo del 23, ya que la aceptación de la propuesta de delegación de competencias se ha de hacer siempre en sus propios términos, no procediendo, por tanto, el establecimiento de condicionantes. Segundo, adoptar nuevo acuerdo de aceptación de la propuesta de resolución de la vicepresidenta y consellera de Igualdad y Políticas Inclusivas de delegación de competencias en materia de infraestructuras de servicios sociales en el Ayuntamiento de Castalla para la construcción de un centro de día para personas con diversidad funcional en la parcela municipal sita en la calle Isaac Peral 8 en sus propios términos y sin condicionantes. Tercero, asumir por parte del Ayuntamiento los compromisos de ejecución material de esta delegación y que constan en el clausurado de la referida propuesta de resolución. Cuarto, facultar al alcalde presidente para que suscriba los documentos que sean necesarios para cualquier trámite preceptivo dentro del marco del Pla Convivín. Y quinto, remitir este acuerdo al Servicio de Atención Social y Protocolización en Centros de la Dirección General de Infraestructuras Sociales, haciendo referencia al expediente P-Convivín 4021 mediante enlace y procedimiento habilitado al efecto en la sede electrónica de la Generalitat. Magda, ¿vos a explicar el PUN? Sí. Buenas tardes. En este punto es una propuesta la ratificación de la adhesión al Plan Convivín de la Generalitat en referencia al Centro de Día para Personas con Diversidad Funcional. En el año 2022, el Pleno del Ayuntamiento solicitó la adhesión a este plan para la ejecución de este centro, al igual que lo hizo con la Residencia de Personas Mayores. Posteriormente, se nos requiere que, por acuerdo plenario, se aceptaran las delegaciones de competencias, por lo que en el Pleno del 11 del 5 del 2023 se acordó esta adhesión, incluyendo por parte del Ayuntamiento la aceptación de un condicionante que ahora la Generalitat nos dice que tenemos que cogernos a los propios términos y a las condicionantes que ellos marcan. Entonces, nos proponen ahora en este Pleno dejar sin efecto el Pleno de mayo y aprobar el nuevo acuerdo de adhesión. ¿Quiere intervenir algún portavoz? ¿Compromís? Hola, bona vesprada, senyora Berenguer. Ens agradaria que ens explicara quin era el condicionament que tenia en aquell entonces aquella adhesió al protocol que sí que vam aprovar. Claro que aprovarem, però perquè quede clar quin era el condicionament que ara la conselleria ens ha dit que no pot estar. Gràcies. Sí, el condicionamiento, mira, se acepta, lo voy a leer íntegro conforme lo ponía en la propuesta, se acepta la propuesta de adhesión siempre condiciona que la Generalitat consigne en sus presupuestos las cantidades íntegras para hacerla efectiva, así como que se comprometa a asumir íntegramente cualquier desviación objetiva en el coste de la actuación objeto de la delegación. Se supone que cuando entramos en un plan, como este es el Convivín, estas cantidades ya están consignadas en presupuestos. Por lo tanto, esta propuesta que se hizo, no era necesaria, es lo que consideran. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? Se aprueba por unanimidad.
Punto cuarto, creación si procede del Consejo Sectorial de Medio Ambiente de Castalla. Expediente 4827/2023. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 20 de julio del 23, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, establecer un Consejo Sectorial de Medio Ambiente para la emisión de informes, propuestas en relación con las iniciativas municipales relativas al sector de medio ambiente, considerándose incluidas en su objeto las materias relacionadas con la ordenación del territorio y el paisaje municipal. Segundo, el Consejo Sectorial estará integrado por 13 miembros de la siguiente forma: el alcalde presidente o el concejal en quien delegue, el concejal de medio ambiente, 6 miembros correspondientes a concejales pertenecientes a distintos grupos de acuerdo con la representación proporcional en la corporación, Compromís, Ciudadanos, PSOE, Vox y PP, y 5 miembros en representación de las asociaciones vecinales. Tercero, la organización del Consejo Sectorial será la específicamente establecida en los estatutos que se acompañan como anexo, rigiendo con carácter supletorio las disposiciones reguladoras del funcionamiento de las comisiones informativas. Cuarto, facultar al alcalde presidente para la ejecución del presente acuerdo. Y quinto, según el 112.3 de la Ley 39, no cabrá recurso en vía administrativa contra este acuerdo, pudiendo interponerse ante el juzgado de lo contencioso en el plazo de 2 meses el recurso contencioso administrativo. Y al acuerdo o a la propuesta de acuerdo se anexan los estatutos del Consejo Sectorial del Medio Ambiente. Gracias. Magda, como concejal de Medio Ambiente, ¿quieres explicar el punto? Sí, en este punto de pleno presentamos para su aprobación lo que ya el alcalde anunció en el pleno de investidura referente al Consejo Municipal para tratar el tema que ahora mismo tanto nos preocupa a todos los ciudadanos de Castalla, que es el tema de las macroplantas fotovoltaicas. Como ya dijimos, queremos que en este tema se trate con la mayor transparencia y dando participación a todos los diferentes colectivos, así como a las diferentes fuerzas políticas. Se va a denominar el Consejo Sectorial de Medio Ambiente, ya que queremos dejar la puerta abierta para que cualquier tema relacionado con el medio ambiente que nos pueda preocupar en Castalla, tanto en el presente como en el futuro, podamos incorporarlo en este Consejo. Se trata de aprobar la creación del mismo, así como los estatutos que regirán este Consejo, y nuestra intención es poder empezar lo antes posible. Solicitará a todos que nombréis a los representantes que queréis que estén en este Consejo, y a partir de ahí nuestra intención es, yo digo, en tener eso la semana que viene, si puede ser, convocar una reunión y que venga el abogado que ha presentado el recurso de alzada, así como todas aquellas personas que nos puedan aportar la información de todo lo que se ha realizado hasta ahora y tener la máxima información, que la tengamos todos al respecto, para a partir de ahí empezar a trabajar. Gracias. ¿Algún portavoz quiere? ¿Partido Socialista? Bueno, buenas tardes. Nosotros votaremos a favor en este punto. Creemos que estamos de acuerdo en la creación de este Consejo. Vemos una creación muy equitativa, con una participación bien organizada, y esperemos que sea un Consejo de progreso y efectivo, realmente. Gracias. Portavoz de Compromís. Gracias. Empezó con la pregunta, no se me da, pero discúlpeme. Bueno, yo continúo, igual que en las comisiones, señora Berenguer, continúo teniendo este mateix problema. Els 5 membres en representació de les associacions veïnals, lo que vull dir, no, a veure, tenim moltes associacions en Castalla, lo que jo em pregunte, deuen ser associacions veïnals, o sigui, mos referim al tot un revolotum de les associacions de Castalla, o estem referint-nos a les associacions que tinguen algo que veure en el medi ambient? És que, claro, això està portant a... Entenc jo que la manera de posar-ho porta un poc així a confusió, de dir, perquè, claro, 5 representants d'associacions vecinales, veïnals són totes. Vull dir, deberien d'especificar, és la meva proposta, que especifiquen vostès dins del reglament per no tindre el dia de demà un problema que classe d'associacions tenen que anar representades en aquest Consell. Vale? Gràcies.
Sí, no, la idea es que siguen referents al mig ambient, el que passa que es va crear més que res ara la idea de tratar el tema de les macroplantes i de més, sí que van convidar també a les associacions de castellà internacional perquè pensàvem que eren de les més afectades. Es han agarrat uns estatuts un poc de conforme es creen els consells sectorials en els ajuntaments, que és la participació, de quan dones participació a les polítics, als grups, a ciutadans i de més. Entonces, si voleu, ara es pot donar, no? Es poden convidar a estos associacions, que també crec que deberien d'estar, i més avant, pues, si en un altre tema de mig ambient, de medi ambient que ens preocupa, podem canviar, no sé, el que considerem tots. És que jo considero que ara mateix aquest tema sí que afecta a lo millor associacions que no són específicament de mig ambient, però clar, el que vulgueu, ja dic, es pot comentar. Gràcies. Claro, entonces, la representació de 5 membres de tot això, què van a fer-ho ells? Va fer-ho l'Ajuntament per mig d'una selecció? Van a juntar-se ells? Van a deixar-los... És que si pensem que tenim més de, no sé com serà, no sé si on estan, la forqueta està entre 50 i 60 associacions registrades en l'Ajuntament, 5 persones, vull dir, això van a fer-ho ells, és un treball molt, molt, molt gran. Vale, gràcies. En este punt en concret havíem pensat en les associacions afectades, per exemple, Natura i Gent, que ells seleccionaren a les persones que ells vulgueren, i després també a l'Associació de Veïns de Castell Internacional per la proximitat que tenen d'aquestes macroplantes. Val, passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punto quinto del pleno. Reconocimiento extrajudicial de créditos si procede expediente 3202/2023. Dictamen de la Comisión de Hacienda del 20 de julio del 23, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, reconocer al amparo del artículo 50.12 del ROF las obligaciones correspondientes a ejercicios cerrados contenidas en la relación contable 2023-2-67R por importe bruto de 29.642,02 euros. Segundo, aplicar con cargo al presupuesto del ejercicio 22 prorrogado al 23 el crédito de 29.642,02 euros con cargo a las partidas correspondientes. Tercero, remitir al área económica para su toma de razón en contabilidad junto con los documentos correspondientes. Raquel. Bona vesprada a tots. Això és una... Tenim una relació de factures pendents per a pagar d'anys anteriors que contenen l'obligació corresponent a exercicis tancats, es té que fer un reconeixement extrajudicial de crèdit per a que puga cobrar les persones que han fet el treball o de subministres. ¿Vale? Per exemple, tenim factures pendents per a pagar dels lotes de Nadal del 2021, i hi ha 3 factures també com de l'alumbrado públic i això, que són més de finals d'any. Algun portaveu vol... Portaveu de Vox? Nosotros aquí lo que tenemos que decir es que no se puede consentir que se estén aplicando estos reconocimientos cada 2x3. Esto habla por sí solo de la mala gestión de un ayuntamiento. Los proveedores deben de cobrar en el plazo establecido, por eso votaremos a favor para que cobren, pero esto no puede estar sucediendo. Aquí hay una deuda que, bueno, no sé, nosotros no estábamos, pero la verdad es que es sin palabras de toda la gente que no ha cobrado. Entonces, votaremos a favor, pero estamos totalmente en contra de los extrajudiciales que se hacen para que cobren. Portavoz del Partido Socialista. A ver, nosotros, el Partido Socialista, vamos a votar a favor de este punto, pero nos gustaría aclarar algunas dudas que tenemos. Según el Pleno
de fecha, el 11 del 5 del 23, se acuerda lo siguiente, lo que nos comentaba la teniente alcalde, la propuesta de resolución de la vicepresidenta, Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas, de delegación de competencias en materias de infraestructuras de servicios sociales en el Ayuntamiento de Castalla, para la construcción de un centro día de personas con diversidad funcional en parcela municipal. Cita. Merlos, ese era el punto anterior. Sí, pues me lo he sí. Me lo he llevado. No, no pasa nada. De todas formas, os puedo comentar simplemente. Sí. Era una aclaración que necesitábamos. Vale. Bueno, como decía la teniente alcalde, eran cantidades íntegras para hacerla efectiva, así como que se comprometa a asumir íntegramente cualquier desviación objetiva del coste de la actuación. Ahora bien, se recibió en fecha del 26 del 5 del 2023 en la Dirección General de Infraestructuras de Servicios Sociales, en el que se indica lo siguiente: se ha dado traslado a esta Dirección General de Certificación de Acuerdo Plenario de Aceptación Condicionado, resultando dicha condición contradictoria a la aceptación de la propuesta de resolución en sus propios términos. Por lo expuesto y a los efectos de continuar con el procedimiento que solicita, se remita nuevo acuerdo plenario en el que se acepta la propuesta de resolución en sus propios términos sin condicionantes. Si la Consellería dice que hay que eliminar ese condicionante, ¿quién sería a cargo de pagar el centro de día si la Consellería no lo presupuesta dentro de los presupuestos de 2024? Es por si lo tendríamos que asumir los ciudadanos de Castalla, ¿no? O preguntar cuál sería su postura. Y, por otro lado, si se iba a cambiar la ubicación del centro de día, como ya manifestaron el Partido Popular en campaña, que a pesar de hoy se aprueba el modificado. Es modificar, bueno, lo que hemos votado en el punto anterior era modificar el condicionante. Es evidentemente, si hay presupuesto y nos lo consignan, pues se hará la obra tal cual y ya está. No hay más cosas que explicar. Es que es como el punto ya se ha explicado antes, sí, y se ha votado. Sí, claro, pero la duda era, claro, si Consellería no aprueba, al quitar el condicionante, esos presupuestos, en los presupuestos de 2024, tendríamos que hacernos cargo, ¿no? A ver, cuando se hace un plan desde la Generalitat, en este caso también estaba el plan Planifican para el colegio, y este condicionante no ha estado nunca. No se dudaba de cuando estaba la Generalitat en el otro gobierno, porque se duda ahora. Vale, de todas maneras vamos a pasar al punto que estamos ahora actualmente, porque si no nos podríamos pasar aquí toda la tarde volviendo atrás. Del reconocimiento extrajudicial de créditos, ¿quiere comunicar algo, Saúl? ¿Portavoz de Compromís? Sí, nosaltres nos abstendrem perquè, com hem fet sempre en aquests punts, si ens coneixeu, sabeu que en aquests reconeixements de crèdit a nosaltres no ens agraden tampoc i ens abstenem, aunque sabem, perquè jo he estat veient totes les factures i totes les coses, sabem que és precís, creiem que aquestes coses, aunque provinguin del govern anterior o com siga, ja tindrien que estar pagades. Per tant, aquestes coses nosaltres ens abstenem d'elles. Vale, a mí me gustaría también dar el posicionamiento del Partido Popular y evidentemente queremos que cobren todos los proveedores del ayuntamiento. No nos gusta que haya reconocimientos extrajudiciales y más cuando son heredados, porque nosotros a fecha de la emisión de estas facturas nosotros no estábamos gobernando. Lo haremos por responsabilidad. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Se aprueba por mayoría. Punto quinto, que es muy similar. Punto sexto, perdón. Reconocimiento extrajudicial de créditos 2, si procede, expediente 3202 del 2023. En los mismos términos, reconocer el amparo del 52 del ROF
las obligaciones de la relación contable 2023.2.112R por importe de 22.744,89 euros, aplicarlo con cargo al presupuesto del 22 prorrogado para el 23 y remitir al área económica para su toma de razón en contabilidad junto con los documentos correspondientes. Raquel, ¿pasas a explicar este punto? Bueno, este reconocimiento también es porque ya hay varias facturas que corresponden también al año 2019, 20, 21, ¿vale? Por ejemplo, la que puja más de 16.400, servicio de análisis de piezas arqueológicas, ¿vale? Eso también corresponde a un servicio que se va a hacer en el 2021. Entonces, consideren que es hora ya de las personas cobrar. ¿Alguien quiere hablar sobre este punto? Ana. Bueno, lo que yo ya os comenté también en las comisiones era el tema de que nos llamaba la atención que en el tema del reloj, el por qué habían 4 años ahí incluidos, no habían facturas por parte de esta chica. Así que hay al final, Raquel. Vale, pues entonces estamos igual que antes. Votaremos a favor, pero estamos en contra de esto. Gracias. Portavoz de Ciudadanos. Sí, en ese punto, en el tema de las facturas que esteu comentant, sí que volia comentar una cosa, y es que las facturas que es presentaven no es podien presentar porque es presentaven mal, estaven mal presentades, no eran unas facturas que es podien pagar, eran facturas que no les presentaba la empresa que había fet la faena, o eran facturas que les presentaba una persona que no podía facturar, o sea que no es podien pagar hasta que no estiguen correctament presentades, pero eso no s'havien pagat en temps y forma. Considere que 2 anys o 3... per a subsanar una factura han tingut. Vale, sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Pasamos al punto séptimo, control y fiscalización de los órganos de gobierno. Conocimiento de acuerdos de la Junta de Gobierno Local, desde la Junta de Gobierno Local de fecha 20 de marzo de 2023 a la Junta de Gobierno con fecha 8 de junio del 2023. Punto 8. Conocimiento de resoluciones de la Alcaldía y tenencias de Alcaldía. Se da cuenta de las resoluciones de la Alcaldía Presidencia comprendidas desde la número 323 de fecha 23 de marzo de 2023 a la número 852 de fecha 21 de julio de 2023. Se da cuenta de las resoluciones de la Teniente Alcalde Primera, comprendidas desde la número 2, de fecha 27 de junio de 2023, a la número 54, de fecha 20 de julio de 2023. Se da cuenta de las resoluciones del Teniente Alcalde Segundo, comprendidas desde la número 12, de fecha 23 de marzo de 2023, a la número 28, de fecha 20 de julio de 2023. Se da cuenta de las resoluciones de la Teniente Alcalde Tercera, comprendidas desde la número 73, de fecha 23 de marzo de 2023, a la número 180, de fecha 20 de julio de 2023. Y se da cuenta de las resoluciones del Teniente Alcalde número 4, comprendidas desde la número 32, de fecha 23 de marzo de 2023, a la número 41, de fecha 12 de julio del 2023. El punto noveno es mociones y, como no hay ninguna, pasamos al siguiente. Conocimiento de la gestión efectuada por el equipo de gobierno. Mónica. Buenas noches. Vale. La gestió fins a final d'any de la regidoria de patrimoni cultural es troba condicionada per la falta de recursos econòmics. Amb aquesta situació, les línies de treball del 2023 van a ser les següents. A nivell de conservació, els espais recuperats de l'Aljub i la Casa dels Vilanova estan necessitats de treballs de manteniment urgent, perquè les pluges de la primavera han deteriorat moltes d'elles i algunes es troben en perill de desaparició. Per això és imprescindible realitzar aquestes tasques d'aquest tipus. S'han demanat al Tècnic Municipal de Patrimoni Cultural 2 informes sobre l'estat de conservació del castell i de la sala de l'Auditori Municipal, on es troba depositada la secció històrica de l'Arxiu Municipal de Castalla. En aquest sentit, vaig realitzar als 2 llocs diverses visites i l'estat de conservació no em sembla el millor. Per això he demanat un informe tècnic.
A nivell de difusió, partint de la base de que en les meves dues regidories se les troba en 91 euros, pues em costa molt fer un poquet d'actuacions. Però bueno, estem elaborant un cicle de xerrades per a donar a conèixer diferents actuacions patrimonials executades, encara que no es troben tancades, i per això poden haver variacions, però bueno, els temes a tractar van a ser el paper de Castalla i els seus camps de batalla, el projecte PACDE, la protecció patrimonial de la nostra dansa, que farem coincidir en la setmana de danses, les intervencions arqueològiques realitzades en l'ermita de la Sang i les excavacions arqueològiques de la Casa des Vilanova. Tot això ho faran el tècnic de l'Ajuntament de Castalla de Patrimoni, professors de la Universitat d'Alacant, personal tècnic de Conselleria de Cultura i Esports, directors de les intervencions realitzades i membres de la Comissió de Danses. Tot això van a fer-ho de baix. En quant a turisme, seguim en les visites guiades, les visites nocturnes i una ruta de senderisme que tenim programada. I farem més actuacions al llarg de l'any que ve, perquè enguany encara no podem fer res més. Gràcies. Senyor Bernabéu. Bona vesprà. En quant a l'àrea d'urbanisme, vaig a fer una xicoteta exposició de les obres que van iniciar-se ja i d'algunes de les obres que entenem que són rellevants en el poble, de comentar un poc la situació en la que estan. I després, en el que és la regidoria d'indústria, faré menció a dues actuacions que s'han fet en aquest mes que portem a l'Ajuntament. En quant a obres, n'hi ha dues obres que estan ja licitades i adjudicades. Van a començar-se ara en el mes d'agost. Són unes obres que van a fer-se en el polígon Obastà. Va desenvolupar-se en una zona verda que està encara per iniciar. Van a fer-se allí algunes zones d'accessibilitat i de passeig. Aquestes obres estan subvencionades ja i, com dia, licitades i adjudicades. De la mateixa manera, en la Ronda Fallà Oeste, van a fer-se unes obres també en el que va plantar-se algo d'arbolat per les aceres i a partir d'ahí en el que tenim subvencionat i que tenim que licitar i adjudicar tenim, en quant a subvencions de l'IBACE, en el polígono Bastà anem a seguir adequant la zona verda que està al costat del col·legi Montori. En el riu, en el polígono Bastà, el que va fer-se és acabar-se la redona que baixa precisament de l'avenida de l'Oeste, que està per acabar. N'ha que fer també unes eixides d'aigua i va dotar-se d'il·luminació LED en tota aquella zona. També tenim una subvenció que estava ja adjudicada, però que han hagut de fer una modificació, una subvenció de Diputació per a il·luminar camins municipals. Anem a posar unes faroles d'il·luminació LED en tot el que és el camí de la Bola, perquè l'únic que podem, en un lloc on podíem destinar aquesta subvenció era a camins municipals, no podíem ni fer aquestes obres ni en veredes, ni en camins que foren de conselleria, ni d'altra entitat pública, entonces s'ha decidit fer-se ahí en aquesta zona. Després, per altre costat, tenim unes obres que començaran en setembre, després de festes i de passar la Volta Ciclista a Espanya, en l'avenida de Petrer. Són uns passos sobrelevats que van a fer-se. Hi ha queixes per al veïnat, per els reductors de velocitat que hi ha allà. És una zona que té molt trànsit de camions i de vehicles pesats i era molt molest. Després, per altre costat, tenim, en quant a les obres de l'Ajuntament Antic, que ja han retirat les verges que impedien l'accés, està a falta de supervisió de l'arquitecte, per veure si es reinicien les obres en la mateixa empresa o, en el seu cas, s'ha de tornar a licitar, si n'hi ha que fer algun tipus d'ampliació. Des de llavors, la subvenció que n'hi ha establida per aquesta obra s'ha renovat.
una altra de les obres que tenim pendents per a fer és una obra d'asfaltat del camí de l'Esquinal, que és el que va des de la Creu hasta la caseta Leal. Ahí n'hi ha dos trams que estan fets i un intermig que no està fet, això va acabar-se. N'hi ha també en l'avenida Constitució projectat posar uns passos elevats. També es farà aquesta obra després de setembre, perquè inicial ara seria un problema, tenint en compte que és el carrer per on passa l'entrar i no n'hi hauria temps material per acabar-ho. N'hi ha també unes obres adjudicades per acabar recondicionar els vestuaris i els asseus del camp de futbol. Aquestes obres també se començaran en setembre. Tenim el problema en el carrer de la Sang. N'hi ha allà s'ha fet allà un socavó degut a una cova que n'hi ha en una casa. Aquesta casa ha sigut donada per als propietaris a l'Ajuntament, el que passa és que encara estan fent els tràmits administratius perquè aquesta donació sigui efectiva. Quan estigui concluïda, iniciarem les obres per assegurar la construcció, que probablement serà apuntalar i reomplir tot el buit que ha quedat en el que és la muntar, per almenys poder fer ús del carrer. I ja després s'iniciaran les obres que es consideren més oportunes i més convenients per adequar aquesta casa una volta sigui propietat de l'Ajuntament. Hem començat a fer també en Escampellos, a reprendre el que són les obres d'Escampellos, no les obres, dels tràmits per iniciar les obres d'Escampellos 2, per a concluir les carrers, que les falta encara una capa d'asfaltat, i iniciar la construcció de la nova depuradora, que és totalment necessària per als veïns que viuen en aquesta fase 2 d'Escampellos. Anirem informant conforme anirem avançant en aquest tema, perquè ja us dic que el que hem fet ha sigut iniciar els tràmits per reprendre el tema. En quant a la modificació del Plan General d'Ordenació Urbana, hem mantingut alguns contactes en conselleria, perquè la veritat és que està la cosa a parar, i molt probablement en breu ens desplaçarem, està ja parlant en l'alcalde, per parlar personalment en conselleria perquè s'agilitzi, perquè és una qüestió que ens preocupa a tots. És la modificació que el que fa és, en certa manera, acotar la implementació o la implantació de plantacions o macroplantacions d'aquestes fotovoltaiques, i n'hi ha que donar-li l'impuls que se li ha de donar perquè això es modifiqui tan pront sigui possible i tindre el poble vetat a aquest tipus de macroplantes. Ja passant a lo que és indústria, està negociant-se en l'IBAE per mig d'una subvenció que han aconseguit, un intercanvi empresarial entre empreses de Castalla i poblacions de França, probablement de la zona de Burdeos. Encara no sabem en quines matèries va fer-se, perquè es van iniciar les conversacions la setmana passada, però conforme anirem tenint més informació, anirem comunicant-la. I també anem a adherir-nos com a localitat a la red de municipis industrials de la Comunitat Valenciana, que són una espècie de taules de treball en les que es consideraran situacions i qüestions relacionades en la indústria i en municipis que estiguen també que tinguin un desenvolupament industrial important perquè es generen sobretot sinergies entre aquestes localitats. En això ja concluïen les dues regidories que jo parte. Gràcies. Regidora d'Educació. Comencé per joventut. En joventut hem creat un Instagram anomenat Castalla Jove, el qual ha tingut un acolliment prou bo per part dels joves i sembla que està funcionant molt bé. Hem donat suport als projectes que ja havíem programat i a part hem afegit algun esdeveniment més, com una excursió al parc aquàtic d'Aqualand, la qual està sent tot un èxit, ja tenim més de 80 inscripcions. Hem organitzat un cinema d'estiu amb la projecció de pel·lícules en diferents zones del poble. Per exemple, el dia 4 d'agost projectarem en la plaça de l'Ermita, el divendres 18 d'agost en el parc de la Llauria i el dijous 24 d'agost així en la plaça de l'Ajuntament. Aquest dissabte tindrem una disco mòbil per a tots els públics en la plaça de l'Ajuntament,
on posem de normal els escenaris, en la porta de la Casa del Fester. En Vaca també tindrem dues nits de festeta, el diumenge 17, a partir, perdoneu, el diumenge 13 d'agost, a partir de la 1:30, en la plaça Major, i el dimarts 15 d'agost tindrem un tardeo en la placeta del Carreter i per la nit una disco mòbil a partir de la 1:30 en la plaça Major també. I com a novetat, enguany en les festes de Moros i Cristians comptarem amb dues zones de disco mòbil, una amb una orquestra i altra amb DJs, perquè els més joves també puguen gaudir de la nit de les nostres festes. En educació, estem en marxa en el Col·le Nou. Durant aquesta setmana estem posant el mobiliari i si tot dir segons el previst, que segur que sí, l'1 de setembre estarà en marxa. S'han realitzat també diverses obres xicotetes en el Rico Sapena, s'ha canviat d'instal·lació elèctrica, s'ha fet la instal·lació del gas per a poder cuinar allí, que ho demanava el director del col·le també. I les dies no lectius consensuats per el Consell Escolar Municipal seran el 13 d'octubre, el 7 de desembre i el 18 de març. Tornant al CEIP número 2, tindrem una reunió amb les famílies de l'alumnat matriculat el pròxim dijous, és a dir, demà, a les 7:30 en el Saló d'Actes de la Casa Cultura. També dir que estem en tràmits junt a la inspectora per incorporar el transport escolar per a l'alumnat de Castella Internacional. I en comunicació estem donant-li molta difusió a les xarxes socials i hem actualitzat la pàgina web de l'Ajuntament, que feia molt temps que estava prou parada. I a partir d'ara posarem en marxa una campanya de conscienciació per intentar que Castella estigui cada vegada més neta. Noves tecnologies, estem programant el canvi d'actualització dels programes i del CPD, Centre de Processament de Dades, que és part important per a que tot l'Ajuntament funcioni a nivell d'ordenadors i tot això com toca. I res més a dir. Moltes gràcies. Regidor d'Esports. Bona vesprà. Como todos sabéis, estos meses allí en el polideportivo pues es muy, hay mucha actividad, ¿vale? Se produjo el levantamiento de la lona de la piscina para la temporada estival hace unas semanas. Esta lona tiene ya más de 15 años y tras revisar los técnicos la misma consideran que los desperfectos por la falta de mantenimiento acumulado aconsejan el cambio de la misma para mejorar la protección de los usuarios y obtener ahorro energético. Tras el estudio técnico se han visto otras posibilidades y al final, tras el dictamen técnico, nos hemos decantado por la renovación del mismo sistema pasando a estudiar presupuestos. Se han visto presupuestos de una lona de las mismas condiciones y el precio de la misma está en torno a los 50.699 euros más IVA, transporte y montaje incluido. ¿Vale? Viendo el estado de dejadez que ha habido durante los últimos meses en las instalaciones deportivas, se ha pedido al técnico municipal la confección de un listado con todos los desperfectos que hay en las instalaciones. Se ha decidido acometer un plan de mantenimiento de choque en las instalaciones en las próximas semanas, intentando que sea antes del comienzo de la nueva temporada deportiva. Este plan va a subir hasta los 18.000 euros aproximadamente. El estado es, en algunas zonas, realmente lamentable. Falta de limpieza, deterioro de instalaciones, rotura de grifería y duchas que no funcionan. Son algunas de las actuaciones que vamos a intentar subsanar rápidamente. Y vamos a instaurar internamente un plan de mantenimiento mensual para evitar todos estos problemas. Las actividades realizadas durante este mes y medio son, por ejemplo, a finales de las jornadas deportivas de fútbol sala con 80 participantes y baloncesto con 50 participantes. 13 horas organizadas por el Ribeco Fútbol Sala para las categorías Benjamín, Alevín e Infantil, con la participación de 26 equipos, unos 350 niños. Finales de las jornadas deportivas de tenis y pádel, 50 participantes, frontenis 30 participantes y pelota a mano 30 participantes. Primer trofeo de fútbol 7 organizado por el Castalla Club de Fútbol con la participación de 20 equipos y con muy buena aceptación, unos 300 participantes.
24 horas deportivas donde participaron unos 350 deportistas entre todas las actividades, vóley, frontenis, pilota má, pádel, fútbol sala y tenis. Apertura de la escoleta de estiu organizada por el Ayuntamiento para niños nacidos entre 2010 y 2019, durante el mes de julio, con 278 inscritos al final. Habían bastantes niños que se quedaban fuera y al final decidimos habilitar una zona en el aula de la Natura, en el Parque de la Carrasca, para que pudieran hacerse dos grupos de 20 niños más. Campus de los diferentes clubes al mismo tiempo, unos 300 participantes más entre todos. Los cursos de natación que para aprender a nadar, mantenimiento y perfección, además de otras actividades relacionadas con el agua, aquagym, gimnasia acuática, etcétera, con 169 participantes. Y unas jornadas de tecnificación del Club Baloncesto Castalla durante los martes y jueves de julio con 20 participantes. Esto nos da que han pasado por el polideportivo haciendo actividad física durante este mes y medio más de 2.000 personas, contando niños y mayores. Aparte de esto, las actividades ya programadas para próximas fechas, hemos recuperado el mini triatlón para este viernes 28 de julio con más de 100 inscritos. Está prevista la llegada de la Vuelta Ciclista a España a Chorré de Catí el día 2 de septiembre. Un torneo de 3 contra 3 organizado por el Club Baloncesto Castalla el sábado 9 de septiembre. La carrera ciclista de las escuelas organizada por el Club Ciclista Castalla el 9 de septiembre también. Trofeo de petanca Fiestas de Morros y Cristianos en el Parque de la Carrasca el 24 de septiembre. Volta a la Foya organizada por el Club de Atletismo Castalla en colaboración con los clubes de O'Neill e Ibi, y este año nos toca organizar a Castalla el 29 de octubre. Y un trofeo pista velódromo organizado por el Club Ciclista Castalla el 19 de noviembre. También informar que el horario de piscina a partir del mes de agosto pasa a ser de lunes a domingo entre las 10 y las 13:45 por la mañana y de las 4 a las 19:45 por la tarde. Informar también que para las actividades organizadas por el Ayuntamiento para las escuelas 2023-2024 hay plazo para renovar la plaza hasta el 31 de agosto de 2023. Recordar que si no se renueva esta plaza, se puede perder, ¿vale? Y por último, comentar también que ha expirado el contrato del bar del Polideportivo, ahora mismo está cerrado, y en breve se va a proceder a una nueva licitación, ¿vale? Y esto es todo lo que ha dado de sí. Gracias. Javi. Hola, bona vesprada a tots. Bueno, vaig a comentar-vos un poquet el tema de totes les regidories que porte unes quantes i vaig a fer un breu resum de tot. Bueno, en quant al tema de brigada d'obres i manteniment, hem estat part de membres de la brigada efectuant treballs de manteniment en el Col·legi Ricosa Pena, allí reparant i tot el que ens ha dit Quique, reparant. També, a part de les tasques i manteniment que s'ha fet en el poble, com el muntatge i preparatius de tots els actes que n'hi ha en l'estiu, de tots tipus, que ja sabeu que n'hi ha un muntó, esportius, festius, socials, etc. Després, quant a referent a l'empiesa viària i recollida de brossa, s'està veient i estudiant la manera de millorar el servici junt amb l'empresa concessionària del mateix contrat. A banda, sí que és de veres que la neteja del poble n'hi ha que apretar ahí un muntó. Però bé, també hem de conscienciar a la població que hem de ser més nets. Utilitzar també els contenidors com toca i no depositar bolses fora i tirar, sobretot en els terràdios, els vertits, que últimament estan tirant-se molt en tots tipus. Per a tot això també vull que sapigueu que n'hi ha un telèfon on poder contactar i passar a replegar-ho, no fa falta tirar-ho per ahir. I també tenim l'ecoparc, que també anem a veure si li donem una volta i anem millorant-lo. En quant a l'abasteciment d'aigua potable, també estem veient en l'empresa concessionària el tema de les rotures que hi ha, sobretot en la part rural del poble, per els camins i tot això, que n'hi ha moltes queixes. Ja que a part de les molestes que genera els veïns, també n'hi ha talls d'aigua en la pèrdua que implica això. Després, en el tema de la llum pública, sí que m'agradaria lamentar la situació actual, ja que ara mateix estem sense empresa de manteniment.
ya que es va acabar el contrat en gener d'aquest any i no es va poder fer la pròrroga per motius tècnics. Per part de l'anterior equip de govern, estava fent un contrat de menys de 3 mesos mentre es licitava el nou contrat, però també va vèncer aquest contrat menor. I bueno, una vegada hem entrat nosaltres, el que hem fet ha sigut començar la licitació ja, que ja està en la fase d'estudi per part dels tècnics municipals i en breu ja estarà adjudicat. No obstant, veient la quantitat de faroles i trams que n'hi ha a fosques i sense llum, va tramitjar-se d'urgència, mentre s'acaba el procés de licitació, un contracte menor també, per a poder substituir o reparar totes les deficiències que hi ha actualment, que hi ha un muntó. En quant a parques i jardins, va fer-se una valoració de l'estat dels mateixos, sobretot a nivell de jocs infantils. I una vegada comencem, tinguem aquest estudi, ja començarem a actuar-ho bé, reparant-los, canviant-los o fent-li el manteniment. En quant a l'albergue municipal, també vaig estar allí veient les necessitats que tenen allí i anem a començar per les més prioritàries, ja que pressupostàriament no està la cosa molt animada i sí que anem a fer el més urgent que necessiten allí. Després, en el tema de mosquits, cucaratges, etc., que com sabeu ha hagut ahir una xicoteta plaga o com ho això, van contactar amb l'empresa adjudicatària que porta el control de plagues i la setmana passada i esta han estat actuant en diferents punts del poble. Si algú de vosaltres vol conèixer el que s'ha fet, jo us passe tots els informes on s'han realitzat el treball i així no podeu veure on s'ha actuat en tots els diferents pobles. La companyera Lusa este matí ja li ha fet arribar aquests informes a vosaltres també per correu electrònic, però els puc passar. Després, en quant a camins i tal, no n'hi ha res contratat de tema de desbrossar i també hem iniciat ja el contracte menor per a que en breu es pugui desbrossar una sèrie de camins, ja que la veritat és que estan prou per a fer. Després, en el tema d'obres, si vos haureu donat compte que està executant-se una en el carrer Fermoses, és el canvi de les tuberies de fibrociment per les de fundició. És una subvenció de Diputació on també està canviant-se el bordillo, la cera. En aquesta zona, com bé sabeu, la majoria es va executar una obra per part de l'anterior equip de govern, farà un any o per ahir, on es van canviar les ceres, però es va deixar la tuberia de fibrociment, el qual no té massa lògic allà, ni sentit, ja que una vegada desmuntes la cera, el lògic i normal és llevar aquest fibrociment, que a més estem obligats a retirar-lo també. Però bé, nosaltres sí que anem a fer les coses com toca i anar llevant-lo a medida que vagi podent-se. Això sí, es farà en sentit comú i de manera ordenada. També ho haureu vist que s'ha retirat tot el que havia davant de l'Ajuntament vell, que es diu, s'ha netejat. I així, per lo menos, es veu l'Ajuntament d'altra manera. I també les festes de Sant Jaume i tot es podrà desenvolupar amb normalitat al voltant. Es podrà fer la ballada de banderes i tot això. També, per anar acabant, el tema de festejos de vaca, s'ha preparat una sèrie d'actes per a les festes en honor a Sant Roc. Enguany, com a novetat, està la ubicació del nou encierro, el qual anirà per el carrer Major. El canvi d'ha sigut també per a donar-li també protagonisme a un dels carrers més emblemàtics del poble i també el no molestar als hostelers que tenen les terrasses per on passava l'antiu encierro, per el molestar-lo i no fer-los desmuntar. Destacar com a la companyera Judit el tema de les verbenes en uve que van a fer-se i així no poden anar a ballar un ratet. I, bueno, i per últim estem preparant també junt a l'equip informàtic de l'Ajuntament la implantació d'una plataforma a través de la pàgina web del mateix Ajuntament per a poder fer-nos arribar totes les incidències de tot tipus que puguen haver al poble, com faroles fundides, aceres defectuoses, jocs trencats, etc. Així que en el moment la tinguem implantada, pues, ho comunicarem perquè per ahir siga més ràpid. I també, mentrestant, podeu contactar amb mi si el que vulgui a través del correu electrònic que està disponible a la web. I això és. Gràcies. Raquel Guill. Jo dic esto. Vale, en quant a les actuacions que hem realitzat en l'àmbit de subvencions, hem de dir que les concebudes tenim dos per a la Fira de Sant Isidre per a estants, una de 7.000 i l'altra de 7.500. L'actuació de Nostres Dies se van de Los Miserables, una subvenció que hem rebut al 100% de 5.998 en 18. Per a l'adquisició de compostadora i pèrgola per al huerto urbano municipal, per import de 5.615 en 36 i l'acondicionament del camí de l'Esquinal, que ja ho ha comentat el meu company Emilio, per 47.499 en 99. Vale, les subvencions que tenim en tràmit és la del bono consum, que ens donen una quantitat de 164.741, vale, que està tramitant-se l'expedient per a la convocatòria.
y desde el polígono desde el IBACE, Peraferes, Polígonos Basta y Riu, que también lo ha comentado Emilio. S'ha demanat també, deguda als atrasos en les construccions i reforma de l'Ajuntament i pavelló poliesportiu, s'han sol·licitat ampliacions en els plaços que han sigut concedits. En tràmits per a inici de l'obra tenim la instal·lació de punts de recarga en calle València per 14.741,77 euros i del plan Mascerca 2022, que correspon a les subvencions per a vados peatonals per 102.990 i per a la Glorieta 142.499. I també ens han donat 56.718 euros en el Plan Mas Deporte 2022 per a els asseos i vestuaris del camp de futbol. I després, en quant a l'àrea d'Hacienda, s'ha vist l'estat dels comptes i l'estat del pressupost a fecha de 9 de juny. I la conclusió, així a grosso modo, és que s'ha executat més del 80% del pressupost inicial, quan encara ens queda mig any per acabar l'exercici. Tot això ho explicarem més exhaustivament en una roda de premsa que volem fer la setmana que ve. Gràcies. Matano. Bona vesprà. A veure, referent a cultura, jo volia començar dient que és lamentable la situació que ens hem encontrat referent als aires acondicionats de l'Auditori i la Casa Cultura, que portem més de 3 anys estropejats. Estem ja en marxa per voler de solucionar-ho, reparar-ho. Estem parlant d'uns 48.000 euros, el que és la reparació dels aires, i la situació econòmica que tenim avui dia ens toca dependre de modificació de crèdits, ajustar partides. Estem en ello, és a dir, això es solucionarà sí o sí. Referent a l'enfoque que volem donar-li a la cultura, el sistema a seguir és el de fomentar les activitats culturals del poble, per damunt de tot. I si els pressupostos ens donen i ens ho permeteixen, portar alguna actuacioneta de fora i donar-li un poquitiu més d'empaque. Les actuacions que tenim previstes, entre altres, a curt plaç, tenim l'ensemble de saxos, aquesta setmana que ve, el dia 5 d'agost, la banda jove també, el 5 d'agost. El 6 tenim la capella de l'Assumpció, també en concert. El Portell, el dia antes del pregó, Teatre de Moisès, les danses, el festival del 75 aniversari d'Escorts i Danses. Volem posar en marxa la Setmana Cultural el 9 d'octubre. Com us doneu compte, tot això és del poble, que és on volem fer l'incapié. Ara, per exemple, està el certament de guitarra en marxa de Jonathan, que avui n'hi ha concert en l'ermita, no podem anar a veure-ho, per supost. I, evidentment, és important portar un manteniment de les instal·lacions de l'Auditori i Casa Cultura. A curt plaç està previst arreglar les portes, cristals, els asseos, la fontaneria la tenim a estropejar, i, per supost, després dur un manteniment i un seguiment d'això. Si ho reparem i no duem el manteniment, que és el que diu el meu company Maquena, n'hi ha que dur el manteniment i el seguiment de tot. Referent a l'hostaleria, que també ho porto jo, està en marxa ja la nova ordenança reguladora de les terrasses i cafeteries i bars, que ja està posant-se el dia d'avui, a poc, en marxa pels hostalers. Aquesta ordenança està supervisada per l'Associació d'Hostalers, que està funcionant molt bé, que també serà l'encarregada de portar endavant els serveis de barres de les verbenetes de Sant Jaume, de Vaca. També hi haurà un servici de barra durant el dia en les festes de Moros i Cristians. Per la nit, com ja està licitat en les verbenes, és un altre sistema de barra. També volia donar a conèixer l'enfoque que volem donar-li a les fires, que també correspon a mi un poquitiu. És a dir, l'enfoque per a les pròximes fires està basat sobretot en producte local, com a principal component. Comptant les associacions locals, els comerços, els tallers, la moda està incluït tot, d'ahir roba, peluqueria, maquillatge. Volem fer unes fires on estiguin representats la nostra cultura, el nostre esport, tradicions, productes típics, les nostres balls, la nostra música, el nostre patrimoni. En la fira cap tot. La gent que tindrà en compte, la gent que vinga de fora,
que té que saber el que es fa ací. És a dir, no podem permetir-nos que la gent de fora vinga i no sàpiga, per exemple, que tenim tres agrupacions musicals, que tenim empreses importants a nivell nacional, i tenim que donar a conèixer el nostre producte. Evidentment, el colorido, els complements i la gastronomia de les col·laboradors d'altres pobles tenen que també estar present, això està per supost. I també intentarem que les empreses que treballen en el desenvolupament de la fira a poder ser possible que siguin del poble. En la fira està passada, per exemple, van treballar només tres empreses locals. I això no, n'hi ha moltes més empreses locals que poden treballar en la fira. Bueno, això és la base de treball que volem dur endavant, evidentment, tot dins del marc de la legalitat. Veig que hi ha un bon equip, bona il·lusió i ganes de treballar i anirem endavant. Gràcies. Magda. Sí, yo referente a servicios sociales, pues una de las primeras necesidades que me manifestaron los trabajadores de servicios sociales y la misma coordinadora era la necesidad de un vehículo para poder realizar los desplazamientos necesarios a las casas donde asisten, sin tener que hacer uso de sus vehículos particulares. Visto que el vehículo Ford Focus del que hacía uso el anterior edil del departamento no tenía sentido que estuviese a disposición de la concejala, he dispuesto que el mismo esté adscrito al servicio de necesidades de las trabajadoras de servicios sociales. Por otro lado, hemos recibido una subvención de la Diputación Provincial de casi 190.000 euros para cubrir ayudas de emergencia social y para Ucrania de servicios sociales también. Y vamos a iniciar la contratación de un monitor que se gestiona a través de la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas, que queremos destinarlo al bibliopar para abrirlo en cuanto sea posible. Después, respecto a personal, hemos iniciado el proceso selectivo para una plaza de arquitecto municipal, aumentando la misma, porque estaba en un 40% el que había, y lo hemos aumentado al 100%, ya que tenemos muy atascado el tema de urbanismo y para que vaya fluyendo todos los expedientes. Después, está procediendo también a la contratación de una TAG en secretaría en comisión de servicios de un año, con un prórroga de otro año. Tenemos las necesidades de cubrir esta plaza porque secretaría tiene mucha complejidad y creemos que es necesario también darle esa plaza para que vayan saliendo expedientes también. También en la contratación de dos peones al 50% de la brigada de obras para dar salida al aumento de los trabajos en periodo estival y de fiestas. En esta ocasión hemos podido decidido volver a emplear la bolsa de trabajo que ya existía y como estamos viendo que Javi cada vez tiene más trabajo en la brigada, seguramente ahora en agosto tendremos otro peón, tenemos que contratar otro peón. Después, estamos preparando también la creación de una nueva plaza de conserje para el nuevo colegio, ya que el Ayuntamiento de Castella no tiene esa plaza creada. Y hemos reestructurado, desde el área de recursos humanos, lo que es los varios departamentos del Ayuntamiento en aras de aumentar la eficiencia de dicho recurso. Después, respecto a la policía local, recientemente se ha llevado a cabo la reunión de la Junta Local de Seguridad con el fin de coordinar las funciones de seguridad en los distintos cuerpos policiales, para ver lo que se llevará a cabo durante la celebración de los numerosos actos festivos de los que disfrutamos Castalla durante los meses de verano. Respecto a medio ambiente, aprobamos el plan de prevención de incendios y hemos recibido dos subvenciones. Uno es para la ejecución de un cortafuegos en la zona de Catí, que nos han subvencionado 34.000 euros, y otra para el mantenimiento y mejora del camino del corral de Michabarra, que nos han dado 17.000 euros. Después estamos trabajando en coordinación con la Fiscalía de Medio Ambiente en el mantenimiento de la limpieza forestal de las líneas de alta tensión existentes en nuestro municipio, en especial en aquellas designadas por los agentes medioambientales de la Consellería. Y referente a los huertos urbanos, vamos a reactivar la puesta en marcha de los huertos y vamos a aprovechar la subvención que ha nombrado antes mi compañera de una adquisición de una compostera y la construcción de una pérgola. Gracias. Vale. Como regidor de festes, dir que estem en continua comunicació amb l'agrupació de comparses, ven tots els temes de la pólvora, hem tingut ja la presentació del llibre, la presentació de capitans. El proper dia 26 d'agost també estem preparant el pregó de festes i l'exaltació.
S'han realitzat també tots els contres de festes, que no n'hi havia ningú fet, com per exemple la pirotècnia, la mascleta i el castell de focs, el ballat ornamental per al dia de l'ofrena i de l'entrada, les orquestes, etc. També per a la festivitat de Sant Roc, la baqueta, s'han contratat les reses, el ballat, les barreres, segurs, estan preparant-se les activitats per als xiquets, s'ha fet un horari que no és el que volguérem, volguérem haver tingut més diners i haver fet potser alguna sessió més, però ens adaptem al que tenim. I com ha dit Javi, l'encierro enguany el farem pel carrer Major, així li donem un poc de visibilitat també al casc antic. També vam fer per a festes, vaca i les eleccions passades, la Junta de Seguretat per a coordinar totes les actuacions que s'han de fer en tots els cossos de seguretat de l'Estat i els bombers. I també dir que, com ha dit Raquel també, que pròximament donarem una roda de premsa per a donar compte al poble de l'estat real dels comptes de l'Ajuntament en els datos que ens dona l'interventor. Ara continuem en el pleno, en el punt 11, despatxos extraordinaris, que primer n'hi ha que votar la inclusió en l'ordre del dia perquè n'hi ha dos despatxos extraordinaris. Votem la inclusió en l'ordre del dia. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El primer dels punts, que seria el 11, expediente de modificació de crèdits 28/2023 per suplemento de crèdit i crèdit extraordinari. Se propone al Pleno aprobar inicialmente la modificación de créditos 28-23 por importe total de 397.063 euros con 94 céntimos. Esta modificación se tramita bajo la modalidad de suplemento de crédito y crédito extraordinario. El suplemento de crédito se detalla en la propuesta. Importa 191.246,20. La financiación se propone contra el remanente líquido de tesorería. Y luego, en el crédito extraordinario, se propone un importe de 205.817,74 euros que se financiará también contra el remanente líquido de tesorería para gastos generales. Segundo, la tramitación de este expediente de modificación mediante suplemento de crédito y crédito extraordinario por 397.063,94 euros se realizará con sujeción a los mismos trámites y requisitos que la aprobación del presupuesto general. En cuanto a la aprobación inicial, exposición al público, reclamaciones, aprobación definitiva, publicación, recursos y entrada en vigor, conforme al 177 del texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales y conforme a las bases de ejecución del presupuesto. Tercero, exponer al público la modificación 28-23, del que forma parte este acuerdo, por plazo de 15 días hábiles, durante los que los interesados podrán examinarlo y presentar reclamaciones mediante escrito a insertar en el BOP de Alicante, cumpliendo así con lo establecido en el 177.2 del texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales, en relación con el 169 del mismo cuerpo legal. Transcurrido dicho plazo, sin presentarse reclamaciones, el expediente se entenderá definitivamente aprobado, sin necesidad de nuevo acuerdo plenario. Si se presentasen reclamaciones, se tendrá que resolver en los términos que establece el 169 del texto refundido. Gracias. Raquel, ¿vols explicar-ho? A veure, vaig explicar un poc el detall de les aplicacions pressupostàries de gasto que s'augmenten, que hem decidit que es deu d'augmentar. 34.450 en 44 en la partida de mejoras d'infraestructures i servicios en el polígono industrial va estar espera per a fer front a les obres que van a... És la diferència... Ens van donar una subvenció de 165.359 i hem de justificar 199.810. La diferència són els 34.450 que havia de posar l'Ajuntament. Després, la de 34.323 és igual per al polígono industrial Riu,
perquè ens concedien 164.750 i havien de justificar-se en 99.073. Les 16.000 euros corresponen a 8.000 euros de cada projecte per a cada una de les subvencions que he mencionat anteriorment. Hem hagut de dotar aquesta partida per la diferència perquè ens hem trobat en el percentatge executat del 80% del pressupost. De 285.000 que teníem de pressupost inicial, en quedaven 21.500. Després, les 8.472 en 25, ajudes a autònoms i pymes, 2022. Això és de les subvencions que van donar Diputació per ajudes Covid. Els autònoms i empreses que quedaven per cobrar, que es van quedar darrere subsanant les sol·licituds que tenien algun error. Es van repartir els diners de la subvenció sense tindre en compte aquestes subsanacions i no van tindre diners per a donar a les altres empreses. I hem hagut de dotar per a poder pagar-los, que estan pendents encara. 76.000 euros hem fet en festes populars per a poder celebrar les festes de moros i cristians, perquè ens han vist també que quedaven 4.500 euros de 179.000 que estava pressupostat inicialment. I a més, en la partida de festes hem fet una transferència de crèdit de 35.000 euros a part per a poder realitzar les festes de vaca, perquè tampoc quedava en la partida corresponent. Hem dotat en la partida 2.000 euros per al manteniment dels parques, 10.000 per a reparacions de vies públiques i altres 10.000 en partida d'altres treballs realitzats per altres empreses i professionals, que també és per a la partida d'urbanisme, que ja hem vist que no tenia diners. En total, el suplement és de 191.246 en 20, que es financiarà del remanent líquid de tesoreria. Després hem hagut de fer un crèdit extraordinari per a dotar aplicacions pressupostàries cuya partida no existia en el pressupost. És 1.394,66 per a la Junta Central i Consorcio Aguas Marina Baja. Aquesta quantitat és que hi ha que pagar-la com a membres del Consorci de la Junta Central d'Usuaris del Vinalopó, Alacantí i Consorci d'Aguas de la Marina Baja. És 83.423,08 com a reintegro subvenció Conselleria Servicios Sociales. Correspon a part de la subvenció del programa Contrato que es va concedir en el 2022 per a contratar a personal en serveis socials, però que no es va gastar. Entonces, des de Conselleria demanen que es tornen aquests diners i al canviar l'any tenen que eixir del pressupost vigent i al no haver diners suficients hi ha que dotar partida per a poder fer front. Hem dotat també 60.000 euros per a compra de lona per a piscina municipal, que com ha comentat el company Baquena, la lona està en condicions pèssimes i de ports tampoc teníem... Quedaven uns 15.000 euros per a fer front en tota la partida de deports. 48.000 euros per a compra d'aire condicionat per a la Casa de Cultura i l'Auditori, que també després de diversos anys sense haver funcionat l'aire veiem necessària la compra de l'aire. I a banda també s'ha fet una transferència de crèdit de 37.600 per a dotar la partida en cultura per a poder pagar els gastos dels actes que hi ha previstos fins a final d'any. I les 13.000 euros en conservació i manteniment de la Villa Medieval per a poder també fer manteniment del castell i a falta del pressupost s'ha dotat partida. Tot això suma un total de 205.810,74, que es financia també del remanent líquid de tesoreria per a gastos generals. Algun portaveu vol parlar? Portaveu de Vox? Bueno, me he quedado así un poco... que no sé muy bien qué decir. Bueno, pues nada, pues una pregunta que quería hacer sobre el tema de la lona y del aire acondicionado que estabais diciendo, es el si eso se licita o directamente pedís varios presupuestos, ¿cómo vais a proceder a ello?
A ver, por el tema de la lona, yo creo que la lona que se compró tenía una vida útil de 15 años. Se puso en el 2006, ha estado 17 años. Ahora mismo está muy mal la lona, en muy mal estado. No lo digo yo, lo dicen los técnicos. Y sí, claro, se piden varios presupuestos. Lo que pasa es que tampoco hay tantas empresas especializadas. Se ha pedido presupuesto a la empresa que lo puso la veda anterior y se está buscando más presupuestos, pero viene a estar en torno a los 60.000 euros, montaje, transporte y todo incluido, ¿vale? Gracias. Y referent a l'aire condicionat, també es demanen varios presupuestos y ahí tenemos una ventajeta también que pueden demanar también una subvención per eficiència energètica, que això no s'ha comentat, però anem a demanar-la per veure si ens poden ajudar. Però això és urgent. Ja, ja, era simplement per saber. Gràcies. A veure, nosaltres també en el tema del polideportivo estem veient la possibilitat de pedir una subvenció, perquè ha habido ara, con fondos europeus, ha salido una, y se está viendo la posibilidad y seguramente podríamos incluirla al 100%. Portavoz del Partido Socialista. Hola, buenas tardes. Nosotros, a ver, simplemente queríamos saber algunas de las partidas que se han llenado aquí, como otros trabajos y empresas profesionales, o publicidad y propaganda de atención a ciudadanos. Hay muchos puntos que... Merlos, ese es el siguiente punto. Es la pero es la modificación de crédito. Es que hay... Efectivamente, sí. Ah, pues entonces en el siguiente, no doy una hoy. No doy una. Luego os explicaré por qué. Vale, Saúl. Sí. Jo volia comentar que, per supost, que estem de votar a favor perquè o comencem ja o la subvenció que tenim concedida de l'IBASE per fer el tema de les polígonos, hem de fer-ho ja. I és una cosa absolutament necessària. Tenim diners per fer això. De fer aquesta actuació, de fer un moviment de crèdit, un crèdit extraordinari, és per dotar les partides en les que no hi ha diners. Jo ho entenc com una cosa lògica. Òbviament poden haver diners perquè gastem en fer moltes coses i les partides pressupostàries són pressupostos, no són coses que se s'ha tancat. Per això disponem d'este... Per això volia comentar-li a les companyes que, òbviament, els diners es gasten. Es gasten en coses normals i lògiques. I pot donar-se el cas en un moment donat que no tindres diners. I per això tirem d'aquestes operacions i que crec que és un moviment lògic que no hem de tirar de valorar-ho com una cosa roïna. És normal, és un moviment normal. Portaveu de Compromís. Moltes gràcies. Jo el que voldria preguntar-li, a banda que estic d'acord en tot el que va fer-se i també estic d'acord en l'instrument de la modificació de crèdit, per això està, el que jo vull preguntar-li és, estava el dijous en les comissions informatives, no se sabia, és que, comprenguem, jo he passat de criticar, sí, sí, un moment, he passat de criticar sempre aquestes modificacions de crèdit, pum, el dia del plenari, a les 11 una, 3 hores després una altra, i dir, vale, sí, fa falta, és un instrument necessari, però sí que demanaria que deixem les males praxis a un costat, vull dir, estos punts tenen que vindre, quan són tan importants, tenen que vindre en unes comissions informatives on tot el món puguem parlar-ho. 339.000 euros, 396.000 en l'altre, a Xina, en qüestió d'hores, no és una cosa, entenc que hagi de ser, però jo crec que aquesta mala praxis ja estava més que superada. Llavors, la meva pregunta és, en les comissions informatives, això, senyora García, no ho sabien? Gràcies. No, no ho sabien perquè estàvem a falta de la firma de l'interventor, que com pots comprovar ha sigut avui. Entonces, ho han llançat avui per no fer un pleno extraordinari. Em sembla correcte, ho he vist, m'he donat compte, i per això la pregunta que llançaré després és referent a l'interventor, perquè està un cachondeo. Disculpem, gràcies. Val, us sometem a votació. Vots a favor?
¿Vots en contra? Vale, s'aprova per... Ah, bueno, abstencions? S'aprova per majoria. Vale, el següent punt és expediente de modificació de crèdits 34/2023 per incorporació de remanentes de crèdit. Expediente 4162/2023. Vale, se propone al Pleno aprobar la modificación de créditos 34-23 por un importe de 338.389,54 € tramitada bajo la incorporación de remanentes de crédito. Y consiste en aumentar aplicaciones de gastos, compromisos de gastos debidamente adquiridos en el ejercicio anterior, por importe de 338.389,54 € que se financiarán con cargo al remanente de tesorería para gastos generales. Segundo, la modificación mediante incorporación de remanentes por importe de 338.389,54 € se ajustará al procedimiento establecido en el Real Decreto 500.990 y en las bases de ejecución del presupuesto y se acuerda, en tercer lugar, exponer al público la modificación 34-23 por plazo de 15 días hábiles mediante edicto a insertar en el BOP de Alicante, durante los cuales los interesados podrán examinarlo y presentar reclamaciones ante el Pleno. Raquel. A ver, esta incorporación son compromisos de gastos que se van a adquirir en el ejercicio anterior y nos van a poder ejecutar y pasen al remanent de la invigente. Com a augment en les aplicacions d'ingressos per un total, com ha comentat Amparo, de 338.389,54. També he de dir que aquesta incorporació de remament hauria d'haver-se fet a principis d'any. Me l'han trobat i també ha sigut d'ahir per avui. ¿Algún portavoz quiere...? ¿Portavoz de Vox? Bueno, pues estamos igual que lo que hemos dicho antes, es lo mismo ahora. Que vemos que la liquidación del cierre de ejercicio 2022 no se puede estar recurriendo a la financiación externa y no se puede gastar más de lo que se ingresa. Como nosotros no estamos en esos presupuestos, pues evidentemente vamos a votar en contra. Somos conscientes de que hay mucho que arreglar y mucho que hacer en el municipio, pero la verdad es que conforme está el ayuntamiento ahora es un caos. La Unión Europea, dentro de, bueno, el año que viene, creo que ya nos va a dejar de hacer estas barbaridades y tener esta deuda, vamos. Pero bueno, votaremos en contra por el motivo que os he dicho. Gracias. Portavoz del Partido Socialista. Bueno, estamos seguros de que voy a hablar de lo que toca, ¿no? Ahora sí. Bueno, bien, en primer lugar, es cierto lo que nos decía nuestra compañera Lusa. Yo también soy consciente de que, a ver, hoy a las 13:15 se nos notifique esto así, de la cual, pues seguramente tendremos que pagar, o sea, tendremos que pedir alguna que otra explicación más específica, porque hay muchas cosas que no entendemos. A primera vista, pues lo que comentaba, ¿no? Los otros trabajos y empresas profesionales, por ejemplo, que es lo que más me salta un poco a la vista, la publicidad y propaganda de atención a los ciudadanos, son cosas de las que no sé lo que es, o sea, que no tengo ni idea, me gustaría tener explicaciones. No sé si he visto algo en recogida de basura y residuos sólidos, aparte. No lo sé, algún tipo de explicación, no sé, sobre todo en recogida de basura y residuos, habiendo un contrato con una empresa adjudicataria, con un servicio, no sé, algún tipo de explicación. A ver, estos son partidas que son de compromisos de gasto que ya estaban en el 2022, simplemente se incorporan estas cantidades al remanente del 2023. Que eso se tiene que hacer de presupuesto a presupuesto, de año en año. Esto no es que nosotros hayamos modificado crédito ni nada.
pero me quedo sin saber qué son otros trabajos y empresas de profesionales y qué es publicidad y propaganda de atención a los ciudadanos. Si lo... Sí, pero te digo que estas partidas son del antiguo gobierno, que estos saldos pasan al remanente. Claro, son movimientos contables, simplemente es traspaso de un ejercicio a otro. Claro. Bueno, de todas formas, cualquier duda que tengamos se registrará y pediremos la explicación que corresponda para tener constancia del gasto. ¿Vale? Correcto, pero a lo mejor, como viene de ejercicios anteriores, a lo mejor tus compañeros te lo pueden explicar también y lo sabrán a lo mejor, posiblemente hasta mejor que nosotros. Portavoz de Ciudadanos, ¿quiere intervenir? Portavoz de Compromís, ¿quiere intervenir? Sí, jo el mateix que he dit abans, senyora García, vull dir, nosaltres entenem que ve de altre, que és una habilitat comptable i que tot el que diguen, però nosaltres ens ascendrem i ens agradaria que aquestes pràctiques, a veure si poden deixar de fer-les ja. Gràcies. Sometemos a votació. Votos a favor? Votos en contra? Abstenciones? Pasamos al último punto del día, ruegos y preguntas. ¿Hay alguna pregunta por el grupo parlamentario, por el grupo municipal Vox? No, gracias. Partido Socialista. Bueno, más que nada es algún tipo de reflexión respecto a todo este movimiento de que no hay dinero, el ayuntamiento no tiene dinero. Hay gente que ha venido diciéndome que hay mucha falta de liquidez, hasta incluso endeudamientos del mismo, ¿no? Simplemente aclarar algún tipo de dudas, ¿no? Por malos entendidos, ¿no? Yo pienso que quizá a lo mejor la inexperiencia de hasta la mía misma, ¿no? O de algunos miembros del equipo de gobierno, quizá puedan llevar a ciertas confusiones a la ciudadanía de Castalla, ¿no? Y generalmente sobre y durante el mes de mayo normalmente se efectúan, ¿no? las modificaciones de crédito, recargando muchas de las partidas presupuestarias, ¿no? En diferentes áreas. Usted mismo, señor alcalde, es consciente, ¿no? Y sabedor de que los presupuestos son generalmente estimados, ¿no? O aproximados, ¿no? Por lo tanto, sabemos que en muchas áreas, como por ejemplo deportes, cultura, obligada, no sé, por decir alguna al azar, ¿no? Suelen surgir muchísimos imprevistos de los que hay que hacer frente económicamente. Por lo tanto, como antes mencioné, y precisamente con las elecciones municipales encima, pues habitualmente muchas de las partidas suelen estar tremendamente debilitadas, ¿no? Generalmente se modifican nada más entrar el nuevo equipo de gobierno, que bueno, pues yo venía sorprendido al pleno, ¿no? Como diciendo, no se ha hecho la modificación, pero me he encontrado a mediodía, ¿no? Con que había esta urgencia. Pero bueno, dicho esto, y para la tranquilidad del pueblo de Castalla, me gustaría recordar algunos datos, ¿no? Porque el 13 del 6 del 23, en el arqueo de caja y bancos, habían 6.035.494,54. Yo deduzco que ese dinero no se habrá gastado a día de hoy. Pero, en fin, ya que se hablan de endeudamientos, insolvencia económica para hacer nada, nos gustaría que durante esta semana, por escrito, se nos facilitase el acta de arqueo con fecha del 13 del 6 del 23 y la actual, pues con fecha de hoy, simplemente y llanamente por la información y tranquilidad del municipio de Castalla. Y me gustaría, pues, que en el próximo pleno, si fuese posible, que se puedan dar cuentas de arqueo al pueblo. Gracias. Perfecto. Además, los datos que vamos a dar no van a ser datos que los vaya a hacer ningún político, los va a hacer el interventor. El estado real de las cuentas del ayuntamiento va a darlo, las cuentas las va a dar el interventor, que al final es la persona que se encarga de ello. No lo va a hacer ningún político. Nosotros estaremos con él, pero las cuentas estarán totalmente firmadas y fiscalizadas por el interventor, que al fin y al cabo es el que lleva la contabilidad del ayuntamiento. Los políticos al final sabemos o podemos decir lo que queramos, pero el interventor es el que de verdad fiscaliza todos los números.
y la semana que viene haremos una rueda de prensa para dar todos los datos. El grado de ejecución del presupuesto estaba en muchas partidas superando el 95% del presupuesto anual y estamos en junio. Que yo no me meto en si había facturas de antes, de ahora, yo ahí no me meto. Yo digo los números que nos hemos encontrado. Vamos, si en una partida, por ejemplo, hay presupuestados 100 euros y quedan dos. Yo no me meto en qué se ha gastado, yo digo lo que queda. Y no lo diré yo, lo dirá el interventor. Simplemente eso. La semana que viene se darán los datos y, por supuesto, que tendréis el mismo acceso que hemos tenido nosotros. Portavoz de Compromís. Gràcies, senyor alcalde. Jo tinc unes quantes preguntes, lo que no sé si vos fa molta gràcia això, però és que jo sempre parlava així. Si ho heu vist en plenos anteriors, jo tinc molt de respecte cap a les persones que estan, i no les parlo pel seu nom. Quan així de sí, ja podem dir-nos com ho diguem, però jo comprenc que vos puga fer gràcia, però jo soc així. Jo sí que tinc algunes preguntes, suposo que aquesta és per a la senyora Berenguer, perquè hem estat parlant de moltes contratacions que van a fer-se deguda a... A veure, si necessitem peons, si necessitem un altre tag o el que sigui, d'acord. Però jo crec que el problema més gran que té l'Ajuntament de Castalla és l'interventor. Quina gestió va fer-se... Una altra cosa, també sé que si no m'ho poden contestar ara, m'ho contesten en el pròxim ple. Quina gestió va fer-se perquè l'Ajuntament de Castalla tinga un interventor de continu? Ja que sabem que en desembre l'interventor acaba o es jubila, és algo així, i m'agradaria saber quina gestió va començar a fer-se per això. Gràcies. Sí, no, que es contestarà ell perquè afirma d'ell la gestió que estem fent, ho explica ell, ¿vale? Sí, pues ya se ha solicitado a la Dirección General de Conselleria que queremos de la bolsa de la Generalitat un interventor, pero esto ya se firmó la semana pasada, ya empezamos a ver que necesitamos un interventor todos los días de la semana y además necesitamos un interventor que esté continuamente en el ayuntamiento. Entonces ya se han empezado las gestiones y el lunes ya remitimos la carta a la Dirección General para agilizar todos los trámites, en la medida de lo posible, porque sabemos que el interventor actual pues se jubila pronto. Moltíssimes gràcies. Bueno, crec que està esperant el senyor Servent. Per favor, en el carrer de les Fermoses m'ha plegat una problemàtica d'un senyor que té una cotxera que sempre tenia el bordillo rebaixat i ara en aquestes obres que estan fent-se resulta que no li han rebaixat el bordillo. L'home m'ha parlat i diu que va parlar en uns que anaven allí treballant i li van dir que no el rebaixaven perquè no tenia un vado, a lo que este senyor li va contestar, però és que allà viu personal de l'Ajuntament que tampoc té vado i sí que té rebaixat. Llavors la meva pregunta és, per ser personal de l'Ajuntament tenim prioritats que altres del poble no tenen? Si no és així, perquè entenc que va contestar-me que no, m'agradaria que posara la mira en aquest assunt perquè no es donen aquestes desigualtats i que quan pugui ho arregli. Gràcies, Lusa. Bé, sí, comentar el tema del que has comentat, que està fent-se l'obra allí. Aquesta obra ve per Diputació, és una obra que ja estava executada el 2022, el projecte estava tot, i bé, no, crec que per ser treballador de l'Ajuntament no n'hi ha que tinguem més privilegis que ningú, però bé, sí que es diu que vaig a veure-ho. Jo vaig estar allí el dia que es va llevar el fibrocement, perquè em vaig arrimar pel tema que van venir els inspectors d'invasat, etcètera, i crec que, no sé si el divendres tenim una reunió en la direcció d'obra. Li faré arribar a veure el per què s'ha fet en un sí i altres no, i llavors ja podré contestar això, perquè fins al moment no sé si ha sigut una decisió del director d'obra, del jefe d'obra, és una cosa que fins ara desconec, però que ho averiguaré. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. No sé a què li he de preguntar. La volta ciclista té final d'etapa, enguanya el Portell de Catí el dia 2 de setembre, primer dia de trons, pólvora, ciclisme, etapes, moltíssima gent. Quines mesures té previstes a l'Ajuntament referides a aquest event? N'hi ha coordinació també amb l'organització de la volta?
Sí, pressupostos. La Junta de Seguridad que van a hacer, van a tratar las elecciones, van a tratar el día de, bueno, el día de San Jaume, la vaca, las festes y también la volta ciclista del día 2 de septiembre. Y hoy ens ha arribat una notificación por parte de la subdelegación del Gobierno Alacant que ens citen per al día 8 de agosto para explicarnos toda la seguridad que ells duen també. Moltíssimes gràcies, señor López. Referido a la Serra de Castalles, porque esta será para usted, señora Berenguer, de mí también. Saben que existís el protocolo de protección y seguridad de lo de la Serra, y además me alegre mucho de que ha dicho de las subvenciones y la neteja, porque una de las cosas que volía preguntarle era que en estas zonas de calor que estén patint y esperen que ningún mire la Serra del nuestro pueblo y nos arrimen per así, volía preguntarle si están vostès fent algunas medidas extraordinarias degudes a esto, de neteja o de... Gracias. Bueno, referent a lo que te ha dit de la, bueno, les dos subvencions que te ha dit, i després està en el voluntariat de Diputació i també de per part de la Creu Roja. N'hi ha voluntariat controlant totes aquestes zones. I ens arriba des de Fiscalia per mediació de també de les agències mediambientals, zones que estan en herbes molt altes, on estan les redes elèctriques. I per el nostre compte també hem estat mirant, perquè hi ha una zona que no és de red elèctrica, però està fent ús aguages també, o hidragua, perdó, i també li han fet l'estop per la requeriment perquè faci la neteja d'aquesta zona. Sí que estem en ello, sí. Gràcies. El desbrossament de camins, ho penso que com això també és més de Javi, però sí, el desbrossament de camins també està fent-se per evitar. El que m'has preguntat per la serra en concret, però a nivell d'esperits que n'hi ha d'incendis també, desbrossament. ¿Vale? També serà per a vostè, perquè el riu torna a estar ple de toallites. No es pot caminar per la via de la quantitat de canyes que n'hi ha en acabar. Si vol, vostè li passa les fotos que m'han passat. En alguns llocs del terreny, o sigui, que està allò molt mal, es pot prendre, van vostès a prendre alguna mesura en respecte a aquesta situació en el riu? Sí, m'ho van comentar l'altre dia que n'hi havia ahir una zona que s'havia fet per les pluges i sí, anem a veure què és el que està passant. Perquè així el tema del riu, sobretot el que és la part de el que estàs dient d'escanyes, això ho duien les forestals d'Onil, que estan estudiant en l'AFP, són les que s'encarreguen a canvi de la cessió que tenim. Tenim un conveni, de nosaltres els deixem l'aula de la natura, i ells a canvi es dediquen, fan la neteja del riu. El que passa que ara, clar, estan de vacances, fins a setembre no comencen, però aquesta és la llavor que estan fent ells a canvi de deixar-los, una de les coses que fan, per deixar-los a l'aula de la natura en aquest conveni que tenim en ells. I referent a el que són les toallites i demés, això tenim una mancomunitat, Castalla i Onil, que hem de fer-nos càrrec de la depuradora i de tot això, però hem trobat que està parada, o sigui, no està en marxa aquesta mancomunitat. Entonces estic ara en contacte amb el de mig ambient d'Onil i demés per veure de posar-la en marxa, perquè ahir es fa falta una actuació, que estem mirant ja, un de les tècnics municipals està mirant les opcions que n'hi ha per a que quan isquen les toallites en una espècie de reds es queden enganxades i poder evitar tot això. Sí, està bé, però clar, ho dugu un mes i mig i tampoc ha tingut molt més temps de veure. Vale. Gràcies, senyora Berenguer. Vostè sap que jo he de preguntar tot. Porten mes i mig o dos anys. Està esperant el senyor Sirvent també, si pot contestar-me. Vale? Som sabedors de la situació d'insalubritat i d'abandonament del solar situat entre el carrer Trinquet i la plaça de Sant Antoni, en el centre històric de Castalla. Este solar, que és de propietat municipal, vale, i que té una qualificació urbana com a de comunitària per al barri, està carrejant moltes plagues, de puces, de cucaratges, d'aranyes, de mosquits, hi ha gent que diu que inclús aviserps, o sigui, això és fatal. La tanca que rodeja aquest solar ha caigut en terra i això provoca que n'hi hagi molt vehícul que no pugui passar. La meva pregunta és, va fer-se càrrec l'Ajuntament de la seva responsabilitat de neteja, de tota aquesta tanca, posar-la en el lloc de netejar això? Perquè és que, de veres que si això és aixina,
tenim que adesentar-ho, o sigui, és que no podem esperar-nos a que vinga les festes de mous i cristians i fer-ho sempre quan ve les festes de mous i cristians sense fer al·lusió a res, no? Però m'agradaria saber què van a fer ante esta situació d'insalubritat tan gran. Este matí jo ja he anat i li he preguntat a vostè què és el que s'havia fet i sí que ha vist que n'hi ha una fumigació de mosques i mosquits, però no de cucaratges, que era el que es demanava. Entonces, l'actuació, van a continuar fent-se més actuacions de fumigació, va a netejar-se allò? Gràcies. Bueno, sí, el tema de lo que has comentado de les plagues sí que es de ver es que nosaltres ens confiem a l'empresa adjudicatària. Els tècnics de l'empresa van vindre, nosaltres li van dir tot el que n'hi havia, el tema de que inclús havien vist ceps i tal, i ells com a tècnics han decidit a començar a aplicar aquest tipus de productes i tal. Estan sobre ells i ells estan sobre aquesta zona per anar veient com va el producte que estan aplicant, però després, si no va, aniran ells aplicant altres. Ahí ja és els tècnics els que fan el tema del treball. I sobre el que dius, sí que és de veres que allà anem a actuar perquè aquesta zona està molt, molt debilitada i molt d'eixa, no d'ara, sinó d'uns anys d'eixa. L'altre dia, bueno, vam estar en el sopar del casc antic que va fer l'associació i justetet estàvem sopant a la part de baix del parc i això era una de les reivindicacions dels veïns de que aquest solar el netejarem i el adesentarem. Jo vaig veure de primera mà conforme està la valla que està tombada i tota la brossa que n'hi ha allí. I sí, clar, anem a actuar sobre ell. Ara hem començat en el tema de les plagues per a no mesclar una cosa amb l'altra i una volta tinguem controlada allò ja ens ficarem al tema del ballat i de la neteja. Gràcies. Sí, sí. Correcte. Però una cosa no té res que veure amb l'altra. Disculpe, entenc que si n'hi ha una plaga de cucaratges se li ha de dir al control este de plagues a l'examen de dir-li, vale, tratamiento de mosquitos, vale, però em facin vostès el favor, vostè com a regidor, els facin vostès el favor de mirar que és que la gent de lo que es queixa és dels cucaratges i si a lo millor el que tenim que fumigar són cucaratges. O potser el que tenim, igual que han fet en l'Ajuntament o en la Casa de Cultura, que han fet un control de rates, de si n'hi haguera o qualsevol cosa, doncs entenem que es fa ja el tractament, perquè la gent el que es queixa és que n'hi ha moltes cucaratges. Entenc que ells són els tècnics, però els que viuen allí són la gent que estan patint, no. I no té res a veure en muntar això que fa esta empresa i després muntar vostès i arreglar la tanca del solar. Vull dir, perquè si té que muntar una ambulància per allí no passa. Bueno, netejar ja m'ha dit que sí, però sobretot arreglar allò que pugui passar vehícul. Vull dir, que això sí que costa menys, perquè això ja té que manar vostè. Vull dir, m'agradaria que es prengueren aquestes mesures i es facin conforme tenen que fer-se, que no tinga que plegar setembre, que ho facin ja. Vale? Moltes gràcies. Bueno, comentarte el tema de los mosquitos y todo eso. Se le va a pasar el teléfono de dos veïnes, porque ellos eran los que van vindre, van a hacer les queixes, y al técnico se le van a donar el teléfono y me dicen, mira, ellos son también los que saben, viven allí, y el técnico va a estar juntamente en estos dos veïnes del casco antiguo, y ellos también van a ser los que van a decir, mira, eso, y ellos han aplicat el que jo tampoc sé. Jo els vaig dir que n'hi ha problemàtica de cucaratges i tot, i ells són els que van dir, no, anem a aplicar això ara. Jo tampoc sé d'això, entonces no vull ficar-me. Jo li vaig dir, això és el que hi ha. Vosaltres com a empresa teniu que solucionar-ho. Però ja està. Vaig a deixar-lo esta pregunta que respire i li faig una al senyor Bernabéu. I després li... M'agradaria saber per què no s'han arreglat els forats que n'hi ha als carrers des que es van fer els focs de Sant Francesc. Pues no estan arreglats perquè no s'ha pogut dotar ninguna partida per això. És una de les preocupacions que tenim. De fet, una de les obres que va fer-se, que són els passos elevats que ha comentat, està parlant-se amb l'empresa perquè un d'ells no es falla i que es puguin tapar aquests forats. Però bàsicament és per això, perquè és que no hi ha partida pressupostària per fer-ho. Però això no hauria de fer-se càrrec el seguro
de responsabilidad de estos festejos? Pregunte. Pues la veritat és que era una cosa que no havia tingut en consideració, però ho veuré. Pues moltíssimes gràcies. Sí, gràcies. Bé, anem a la vaca. Senyor Sirvent, primer donaré l'enhorabona de veure que el mateix tenint alcalde que la va llevar li la dona. Enhorabona. Lo següent, saben vostès el que ha passat en Tibi, no? Que ha agarrat... La vaca ha agarrat xiquets de 15 anys, sí. Entonces han tingut ahí molta problemàtica de tot això i m'agradaria saber si passa el mateix a Sant Castellà, què fem nosaltres? Esa és la primera. I la segona, que com va ser com a president de la comissió, deixarà ben clar quina és l'edat en la que poden estar dins del ruedo. Perquè jo me recordo que ho hem preguntat moltíssimes voltes i sempre ens diuen el mateix, són 16 anys, però després l'agarra la vaca i no li descobreix el seguro, per tant no són 16 anys. Que es tinga clar i que es deixi clar d'una volta per totes al poble de Castellà quina és l'edat en la que poden estar les persones de Vall del Ruedo fent el que creguin convenient. Gràcies. Bueno, en cuanto a que, hombre, Jesús no me la va a llevar, realmente no me la va a llevar, va a ser altre, pero ve, sí, y personalmente no. Bueno, respecte al tema de les menors, sí que és algo que ens preocupa, ja no sols a nivell d'alcalde ni de consellal, sinó a nivell de tot, perquè és un problema. Sí, a Tibi ha hagut dos han agarrat dos segals, un sí que era de bé, que era menor, i crec que està prou fastidiat. A Cinc Castellà, què anem a fer? Comptem en un grup de 22 voluntaris, col·laboradors voluntaris taurins, els quals van a encarregar-se de que no hi hagi cap menor dins del recorrido. Menor és menor de 16 anys. Menor de 16 anys no poden estar dins del recorrido ni poden estar baix d'escadafals. Deuen d'estar dalt, en el que són les tribunes públiques o dalt dels palcos. Baix no poden estar. És més, la setmana que ve tinc una reunió en subdelegació de govern d'Alacant en el tema de les policies nacionals i policies autonòmiques, en el qual anem a tractar aquest tema sobre el tema de menors. Però ja us dic que nosaltres anem a posar tot l'ímpetu en que no n'hi hagi cap de menor. Això també des d'ací anima també als pares, perquè moltes vegades els pares no són coneixedors que els seus fills estan ahí. Llavors també que facin hincapié en això, en dir-los als fills, a veure, no podeu entrar a la vaca perquè no teniu l'edat. Sé que és una cosa que ens agrada a tots i que al que li agrada la vaca li agrada estar ahí i tal, però no es pot estar menys de 16 anys. Està totalment prohibit i esperem que no passi el que ha passat en Tibi. I nosaltres posarem tots els mitjans humans, policials, està la policia de Castellà també, vendrà per a que ells en la part de fora de les barreres puguin controlar-nos l'accés. Però és una cosa que hem d'evitar entre tots els que estem en els festejos. Gràcies. Però se les farà alguna cosa? Si les veuen baix, quina mesura van a prendre vostès? Les trauen del ruedo, les posen una multa? Sí, nosaltres el que fem és trau-los, no multen fins al moment. Vull preguntar a un subdelegació el dia que baixi, a veure quines mesures es poden prendre, però fins al moment el que sé i el que està fent en altres comissions és trau-los al carrer i avisar als pares. Això sí, se les identifica, DNI, tal, i se les dona coneixement als pares. Ja, si es pot denunciar o no, no vaig a dir-ho així perquè tampoc ho desconec. Però si es poguera denunciar, si l'autoritat competent, que és la policia o l'autonòmica, ho creu favorable, ells ja són els que han de fer-ho. Nosaltres, com a col·laboradors i jo com a director del festejo, sols puc treure-los del recinte. A partir d'ahir ja se les dona a la policia local o policia nacional, en aquest cas l'autonòmica, i ja es fan càrrec ells. Però sí que sé que sí que les prenen nom i tal i avisen als pares. Ja més no sé. Moltíssimes gràcies de la seva contestació i ja acabé al final el senyor Rico de dir-li que m'ha sorprès moltíssim
de quina manera vol portar la cultura en castellà. Entenc que és una part positiva, que és molt xulo fer-ho així, jo ho vaig fer així. I... que m'està silenciant-me. I va veure vostè que gratificant és veure com el poble s'unix i va tota una. M'alegra molt i li dono l'enhorabona que crega que n'hi ha que ajudar a tots els grups del poble i a tota la gent artista del poble. M'alegra de veritat. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tu. I també vull dir que una de les bases que estic seguint pel tema de la cultura és quan vas estar tu de regidora. Si te'n recordes, tu vas posar unes normes de treball en l'auditori, en la Casa Cultura, que estan publicades en el BOP. Eixes normes estan encara vigents i s'han tingut un poquitiu oblidades per alguns concejals després de tu. I jo vull recuperar-ho perquè jo dono fe, quan estava de tècnic en tu, de que quan estaves tu en la cultura funcionava ole. I es dona l'enhorabona d'ací públicament. Sí, clar. Pues gràcies per reconèixer-me, senyor Rico. És molt agradable veure que s'ha deixat una empelta així en l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies. ¿Dones la veu? Sí. Vale, gracias. Bueno, yo, por alusiones, en el pasado pleno celebrado el pasado 5 de julio, los portavoces de Ciudadanos y del Partido Socialista hicieron una serie de manifestaciones que me gustaría comentar. En concreto, manifestaron que no les parecía correcto, ético y estético que yo ocupara el cargo de concejal de mantenimiento y brigada de obras. Al parecer, porque tengo un asunto personal que nada tiene que ver con mi labor de concejal. Bien, hoy voy a contestarle a sus palabras, empezando por explicar la situación de la cual se refieren, porque igual muchos no lo saben y así queda claro. Bueno, como la mayoría de gente que me conocéis de Castalla sabéis, bueno, y si no los vais a saber ahora, yo antes de ser concejal soy trabajador de este ayuntamiento desde el 2008. Como oficial de primero de la Brigada de Obras. También, como trabajador, me presenté como representante de los trabajadores, me presenté y me votaron, y así salí elegido porque ellos me votaron en las elecciones sindicales. En el año 2020, dos trabajadores de este ayuntamiento presentan una serie de denuncias y quejas al alcalde ante una situación de acoso que estaban viviendo en su puesto de trabajo, por parte de su superior jerárquico, que era el capataz de la brigada. Vale, tras la falta de ayuda y la desidia por parte del anterior equipo de gobierno, formado precisamente por Partido Socialista y Ciudadanos, los dichos trabajadores se vieron obligados a tener que presentar una denuncia en el juzgado de lo social número 2 de Alicante. Yo, como delegado de personal, que era en ese momento, acudo a testificar ante el juez, al igual que otros compañeros, y finalmente el juzgado de lo social número 2 de Alicante condena al ayuntamiento y al capataz de la brigada de obras por acoso laboral y obliga a indemnizar a estos dos trabajadores con 30.000 euros por los daños a las víctimas y los perjuicios que se les acarreó en ese momento y que a día de hoy algunos sigue acarreando. Posteriormente, este ayuntamiento lo lleva al TSJ, el cual también lo ratifica. Las tres magistradas ratifican esa condena. Vale, ¿qué pasa? A partir de ese momento, el acoso sufrido hacia estos trabajadores pasa hacia mí. ¿Por qué? Porque yo lo único que hice fue ir a testificar, que era mi obligación como delegado de personal de los trabajadores. Fui a testificar. A partir de ahí, empezaron contra mí. No solo contra mí, contra mí y contra miembros de mi familia. Ante esta situación, yo y por consejo de los servicios jurídicos del sindicato, el cual en ese momento estaba afiliado, me veo en la necesidad de interponer una demanda para así tener que detener todas las acciones que se estaban haciendo contra mí y, vuelvo a repetir, contra mi familia. Quiero dejar bien claro que en cuanto a la presunción de inocencia es un principio jurídico, penal fundamental en nuestra sociedad y en un Estado de Derecho, al igual que la dignidad de las personas que en el ámbito laboral o en cualquier otro ámbito se sientan pisoteadas, coaccionadas o acosadas.
Y por ese motivo volvería a denunciar ahora y mil veces más los hechos si se volvieran a repetir. Que no les quepa la duda, ¿eh? Ninguna. Ahora, y ya que ustedes han hablado del en el pasado pleno que no les parecía ético ni estético que yo fuera nombrado de concejal de la Brigada de Obras por el alcalde, el cual agradezco su confianza y apoyo. Y ya si me lo permitís, también quería hablar de ética y estética. Supongo que el portavoz del PSOE, el señor Merlos, también haría en su momento un ejercicio estético y ético, como me pide a mí, concretamente con su compañera de partido y concejal de urbanismo en la pasada legislatura, imputada por la presunta muerte de dos trabajadores en Castalla Internacional, y que está investigada desde septiembre del 2021 por estos hechos, y que no dimitió ni renunció a su cargo. Y estuvo de concejal hasta el pasado mes de junio. Supongo que eso sí que a usted le parecerá ético y moral. Pero sigo. Ahora el portavoz de Ciudadanos, el señor Mira, también habló de que tampoco le parecía bien mi nombramiento como concejal de obras. En su caso no me extraña que no le guste. Claro, si usted llevaba en su lista electoral como número 14 al capataz de la brigada, condenado por acoso laboral, ¿cómo le va a gustar? Pero bueno, también le quiero hablar a usted de otra ética y moral. Resulta que tengo aquí en mis manos un documento en el cual dice que usted, en su etapa anterior como concejal de Cultura y miembro del equipo de Gobierno, parece ser se realiza una transferencia de 1 millón de euros al banco del cual es usted director financiero. Tengo aquí un certificado. Yo no sé si eso es ético, legal será, no digo que no, pero ético y moral no lo sé si será. Dinero público que va a un sitio donde usted trabaja, no sé si va a tener ha tenido un beneficio, no lo sé, pero ético y moral no me parece. Por lo tanto, antes de dar clases de ética, igual tendrían que mirárselo ustedes. Y bueno, antes de acabar, también quisiera manifestar desde aquí a todos esos fans que tengo en las redes sociales, que se dedican a hacer diagnósticos médicos sobre la enfermedad que sufro o que sufren algunas personas, qué casualidad que algunos de ellos son del círculo próximo a la concejal imputada por la muerte de estos trabajadores. Pero bueno, espero que nunca tengan que pasar por una de esas enfermedades de las que tanto se burlan. Y ya por último, lo que sí que quiero es, y espero no tener que volver a dar explicaciones sobre este tema, que son temas personales. Y si se me tiene que juzgar, se me juzgue por el cargo de concejal, el cual estoy aquí, ¿vale? Muchas gracias y buenas noches. Sí. Creo que esto deberíamos de haberlo hecho fuera del pleno, habiendo cerrado la sesión. Por tanto, cierro la sesión y contestas, ¿vale? Así la señora secretaria puede irse. Cerramos la sesión del pleno y ahora, si quieres, puedes contestar. Bueno, buenas tardes. La explicación que has dado, yo la veo muy coherente. No sé si será verdad, si será incierta. No lo sé, no me meto en eso ni me voy a meter. Simplemente vuelvo a reiterar lo mismo, sigo pensando lo mismo y, bueno, la teoría que utilizo no va en contra de nadie, absolutamente de nadie. En cuanto a esas manifestaciones, no sé si no los he entendido bien o no, de burlescas o tal, también desconocía lo que acaba usted de decir, pero bueno, simplemente voy a reiterarlo, ¿no? No es nada personal, no es nada, pero en fin, yo ni soy conocedor de la explicación que ha dado, ni tampoco le he prestado la atención necesaria, porque, a ver, esos son temas personales que lleva cada uno. Y bueno, pues la ley y la justicia está para ello y tendrá que catalogar simplemente esto. Mi intervención como tal no es en contra de nadie. Simplemente es que la teoría que a simple vista yo veo, pues veo dos personas que tienen un problema, por el problema que sea, por el motivo que sea, y que bueno, que después pues la justicia tendrá que hacerse cargo de la forma más conveniente, más justa y más legal. Pero llegados a este punto, simplemente vuelvo a repetir que llegados a este punto veo una balanza en la que un capataz está por encima de un trabajador.
hay esos asuntos judiciales que, bueno, pues que a nadie que le pase, porque no son cosas agradables para nadie, ni para, vamos a decir, ni para el bueno ni para el malo, ¿no? Por decirlo de alguna forma, o vamos a decir, o para el amarillo o para el azul, simplemente. Y llegados a este punto, pues vienen elecciones, da la vuelta a la tortilla, el Partido Popular saca una mayoría absolutísima, usted está metido en este proceso judicial y casualmente veo que ahora pum, se vuelca por encima y simplemente catalogo que es un asunto que puede entrar dentro de las incompatibilidades que uno firma a la hora de tomar una posesión de este tipo. Simplemente, simplemente. Que me parece que bajo este proceso judicial, pues quizá no sea la mejor opción y que no pueda traer nada bueno. O sea, que no pueda traer nada bueno estando siguiendo las dos personas influenciadas en, sobre todo, llevando la concejalía de su cargo ahora como concejal del área. Simplemente. Lo veía como algo incompatible que no era lo más beneficioso, ¿no?, para la ciudadanía de Castalla, ¿no?, en este área, habiendo un proceso judicial sin sentencias firmes y no sé, sin nada. Le vuelvo a repetir que desconocía la explicación que usted ha dado, porque tampoco, no sé, no soy de las personas que va buscando quién ha hecho, quién ha pegado primero o quién ha, no, simplemente lo veía dentro de las incompatibilidades, quizá, que a lo mejor uno firma, repito, como a la hora de tomar posesión de un cargo de este tipo, simplemente. Gracias. Sí, per supost, jo volia xerrar amb Javi. Jo és algo similar al que diu Merlos. Lo meu no és un atac personal. No sé si ho entens així. Jo el que volia dir, i a més jo no he dit ni estètic ni res d'això, que no té res que veure en mi. Jo simplement vaig reafirmar un poc les paraules que va dir Merlos, en el sentit que a l'hora de treballar entenc que podria ser un problema. No va la cosa més allà. Referent a lo que dius de que el milió d'euros, pareix que el milió d'euros hagi vingut al meu compte, no és així. Ha anat a una entitat on jo treballo i jo el que puc assegurar-te és que aquest milió d'euros i aquests diners han anat al millor lloc possible, perquè segurament les condicions que jo li hagi pogut donar són les millors, si no, no ho faria, t'ho assegure. Perquè jo el primer que vull és que, sobretot en el món on jo conec, que és el món de la banca i el món financer, si ho faig és perquè o estic igual que el millor o soc el millor. No ho faria d'altra manera, t'ho puc assegurar. I t'agrairia que no tocares el tema de la meva feina professional. No és un tema que jo a tu no t'ho ha dit. Jo a tu no t'ha dit que sigues un mal treballador de l'Ajuntament, ni que sigues un mal detall, o que hagis fet alguna cosa. No, això a mi ni ho sé i ho desconec completament. Jo l'únic que em referia en el seu moment, i òbviament no entro en el problema del tema judicial. Estàs en tot el teu dret de defendre els teus interessos i els teus... Òbviament, jo ho faig, jo ho faria exactament igual que tu. I crec que és el que deus de fer. Que dius que jo he tingut un companyer que, sí, per supost, joder, crec que és algo lícit, tu pots tindre un amic que, jo què sé, en esta vida mos cruzem moltes persones i no saben les situacions personals de tot el món. Jo no l'he valorat, ni la situació personal d'ell, ni la teua. És una cosa vostra, que crec que a l'hora de fer feina podria donar-se el cas que fos algo perjudicial pel poble. I al millor per vosaltres dos, no ha entrat en aquest detall. Per això dic que tampoc m'ha agradat molt el comentari respecte al tema de Raquel, perquè estic segura que ella en ningú moment, vamos, ni es passaria pel cap que un problema d'això se li poguera donar per una gestió que tu pots fer a l'hora d'una feina normal i relativa, com es podria poder passar a tu que un companyer, jo què sé, per qualsevol situació, a lo millor per probable fallo de la persona, és a dir, que la persona, jo què sé, puja a un lloc sense el casco, es pega un colp, escolta, jo què sé, aquestes situacions es poden donar, són accidents. No em pareix bonico. És la meva opinió. I torna a dir-te que no és un atac personal. No tinc res contra tu. Totalment el contrari. Crec que ens duem prou bé i va ser un comentari més que res a l'hora de que crec que seria convenient per a vosaltres, per a la vostra salut laboral,
el que no es pugui donar un enfrontament, sense anar més llarg de tot això. No vull ofendre't, si t'has ofès per algun comentari meu o senc, i no volia entrar en aquest tipus de disputes perquè no ho veig ni siquiera convenient. Deixa'm. L'únic que volia dir és que vosaltres vau parlar d'estètica i moral i jo també parlo d'estètica i moral. Tu vas refrendar les paraules del senyor Merlos, ell va parlar d'estètica i moral, tu les refrendes, jo també dic que la mateixa estètica i moral tenim el que jo pense i el pense jo la mateixa estètica i moral que teniu vosaltres. No m'ha ficat en la tua faena, simplement he dit que estètica i moral per a mi no és que tu puguis posar-te 1 milió d'euros al banc on tu treballes. No, legal serà, evidentment, estètic i moral, per a mi no. Després, en el tema de les compatibilitats, si fora incompatible jo ser concejal, segurament la secretària que se n'ha anat ja m'ho haguera dit, i haguera dit, vostè no és compatible, per això jo he demanat una excedència per càrrec públic i per això sóc compatible per a realitzar aquests treballs. I si és o no és bo o no per al poble, suposo que el temps ho dirà. El temps dirà i vendrem així i direu, pues, ese càrrec que t'ha donat el senyor alcalde tenia raó i no és bo. Entonces, diré, pues sí, o al millor n'hi ha que dir, pues no, pues sí que és bo, el temps ho dirà. I en quant a les sentències judicials, respectar, com he dit, totes, la d'uns i la d'altres. Ja està. Vale, damos por finalizado el pleno del 26 de julio. Muchas gracias.